Molt benvinguts a aquest nou punt de trobada de Casals en xarxa. Aquest punt de trobada on ja ens hi trobem aquí assiduament, fa quasi 5 anys aquí a la Catalunya exterior i fem molt de comunitat, fem molta trobada i que ens ha permès també seguir tant l'actualitat com la història del nostre país, de Catalunya, dels països catalans, a través de grans experts i persones que en saben molt sobre els diferents temes. Avui, primer vull agrair a en Tomàs Callau per haver acceptat de venir. I això és pràcticament una primícia perquè avui ens parlarà d'un tema del qual ja en té un llibre al forn que sortirà ben aviat, El complot del Garraf. I per també moltes gràcies per tota la tasca que has vingut fent i fas sempre. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres, com sempre, que feu una bona feina. També moltes gràcies a tots els que feu possible això, Casals en xarxa, aquesta iniciativa de fer xarxa entre casals, de fer sinergies. Doncs la Mercè Porqueres des del Casal de Paranà, sempre al peu del canó, Mercè, Sergi Blasi del grup Catalònia, d'Ara Cajú i també de l'associació Catalònia, Estiva Aleix d'aquí, tots els que feu possible això, tots els casals, la FIEC, la Federació Internacional d'Entitats Catalanes, som Catalunya Exterior, també som Catalunya. També, com sempre, agrair a Rosario Palomino, aquí continuem el teu llegat, Rosario, no canviem la llengua. I bé, doncs ja estem ara mateix sent transmesos en directe pel Facebook de Catalunya Zona Ràdio i per les nostres xarxes i també trobareu aquest programa en xarxes de molts casals, com el Casal de Paranà, La Plata, Quito i d'altres. Molt bé, dit això, passem a la presentació del nostre convidat d'avui a càrrec de la Mercè Porqueres. Endavant, Mercè. Gràcies, Cristian. Molt de gust, Tomàs. Bon dia, Amèrica. Bona nit, Catalunya i Europa. Bon temps a tot arreu. Amics i amigues, avui tenim el plaer de gaudir la presència del llicenciat en Història Tomàs Callau i Blader. És professor d'Història, ha estat professor d'escola per adults, gran defensor i activista per la llengua, és membre de la Federació d'Entitats de la Mediterrània i va coordinar les publicacions del centenari de l'Estat català, entre d'altres moltes. Diu Tomàs en una nota de premsa del 2004, el primer llibre que vaig publicar va ser Còrsega, un altre combat, juntament amb dos companys. El segon n'és la Sàhara Occidental, història i actualitat d'un poble, que segueix la línia d'explicar la història per entendre l'actualitat i fer una anàlisi de la situació actual. A més, ha escrit Catalunya decideix, el 2011, Marcel·lí Perelló, una vida perseverant per la independència, el 2016, Estat català, 1922-2022, 100 anys d'independentisme polític, Barcelona, el 2022, Diccionari biogràfic d'Estat català, Tomàs Callau i Daniel Gubiralta, el 2021. Tomàs, i ara sabem que hi ha un al forn, no? Tomàs, ets molt benvingut al punt de trobada i és un privilegi poder comptar amb tu. Estem molt agraïts pel temps que ens dediques. Ara t'escoltem. I sí, abans, el Sergi Blasi té unes preguntes per fer. Molt bé, molt benvingut, i tant que sí, Tomàs Callau. Benvingut al Preguntari. El Preguntari és una secció ben ràpida, espero que ens divertim una miqueta, abans de tot. I la primera pregunta és la següent. Com a historiador que ets, com a bon historiador que ets,
Promous, incentives i fas bandera de la importància que té la lectura per l'assoliment de les competències bàsiques de les persones. Creus que els catalans llegim prou? Hi ha molts llibres publicats, hi ha moltes publicacions, cada vegada més. El que passa és que seria molt agosarat dir que llegim prou. Jo penso que hauríem de llegir més. Molt bé. Diuen que qui escriu la història són els guanyadors de les grans guerres. Fins a quin punt ens podem refiar del que està escrit? Ens en podem refiar molt relativament. Jo diria que un 50%, perquè està escrit, com tu dius, pels guanyadors i nosaltres no hem estat els guanyadors. Per tant, nosaltres ens toca recerca, ens toca tocar fons documentals, ens toca tocar arxius i escriure la nostra pròpia història. Sí, senyor, i tant que sí. Si poguessis escollir qualsevol data i lloc en el temps per viure-la en carn i ossos, quin escolliries i per què? És molt difícil, això. Eh, no ho sé. Si poguessis tenir una conversa amb un personatge històric, amb qui faries un cafè? Probablement amb el Francesc Macià al moment de proclamar la República Catalana. És interessantíssim. Esmorzar de forquilla o una fruita per sopar? Què prefereixes? Esmorzar de forquilla. Aquí al Brasil no podem dir que passem gaire fred. Això és veritat, no us enganyaré, eh? I més ara, que som a l'estiu, no? Però a Catalunya, ara que està fent fred, què prefereixes? Una xocolata calenta per passar el fred escoltant música clàssica davant la llar de foc mentre llegeixes o una ampolla de vi negre amb bona companyia explicant-vos batalletes per passar el temps? Una ampolla de vi amb bona companyia, això sí, amb bona companyia. Molt bé. Segons la Viquipèdia, Estat Català és el primer partit català és el partit català més antic que continua tenint activitat i el tercer partit nacionalista d'Europa després del Sinn Féin i el Partit Nacionalista Basc. És cert? Ho saps, això? Sí, sí. Com a organització geopolítica, al segle XX és la primera organització política estructurada políticament com a partit com en tenim actualment. Sí. Jo crec que és una dada important i que s'ha de saber, i tant que sí. Es té cap relació institucional entre les tres formacions? Institucional, no. El que passa és que amb el Sinn Féin hem tingut relació fins i tot jo recordo personalment de tenir observadors internacionals a les consultes independentistes i després o sigui, va haver-hi consultes poble a poble a diferents municipis i hi havia representants del Sinn Féin i els representants del Sinn Féin tenien molta relació amb nosaltres. Vull dir que en aquest aspecte jo penso que sí, que continua havent-hi bona relació. Fantàstic. Defineix-nos amb una paraula estat català. La història i la importància d'un nom. Nosaltres podem ser, els catalans en general, podem fer moltes coses, però hem de tenir un estat propi per a poder gestionar-nos. Si no, no podem. El català, llengua minoritària o llengua minoritzada? Minoritzada. Minoritzada. I visquent a Sants, al barri de Sants, com veus l'estat actual de la nostra llengua en aquest barri? Ha anat baixant. Eh, Actualment sempre es diu que dins de Barcelona doncs Sant Andreu, Gràcia, Sants, doncs s'ha anat mantenint bastant bé la llengua, també a les Corts una mica, depèn de quines zones de l'Eixample. Sí, és veritat. Però actualment a Sants sí que és veritat també de que hi ha hagut una certa baixada.
i baixada de l'ús. Sí, diria Molt que hi bé. ha... Sí. Acaba la frase. La història dels països catalans... serà el que ells vulguin, cada un I la... d'aquests països catalans. Sí, senyor, i tant que sí. I la Catalunya exterior? Acaba la frase. És bàsica. No es pot, no es pot, eh, no es pot fer res políticament sense la coordinació amb la Catalunya exterior. És que fins i tot el que us explicaré ara sobre el llibre, sense la Catalunya exterior no hauria estat possible. Fantàstic. Moltíssimes gràcies. Fins aquí el preguntari del punt de trobada de Casals en xarxa. El preguntari és un espai d'entreteniment ofert pel grup Catalunya Parla amb el suport del Casal del Brasil, Associació Cultural Catalònia, que pretén fer passar una bona estona al nostre convidat d'avui del punt de trobada, en Tomàs Callau. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Sergi. Molt bé, ja podem començar, ja pots començar a dir el que ens vols dir. Tomàs, moltes gràcies. Molt bé, gràcies a tu. I bueno, gràcies a tothom i als que estan escoltant. Jo, a principi, agraeixo que el Cristian m'hagués donat l'oportunitat de dir quatre coses, presentar aquest llibre abans de que surti, perquè realment encara no ha sortit, sortirà el mes de maig. Podríem dir que està a l'editorial ja en procés de maduració i de poder sortir l'última setmana d'abril per a poder-lo presentar ja la primera setmana de maig. D'on va sortir aquesta idea, podríem dir, de fer la reedició d'aquest llibre? Doncs bàsicament un grup de persones, la majoria historiadors, que van pensar que és un llibre prou important com perquè es faci una reedició. La primera edició es va fer a l'any 88 per part de l'Abadia de Montserrat, l'autor, el Joan Creixell, i han passat 37 anys. Pensem que, a més de que és difícil trobar-lo, aquest llibre s'havia d'actualitzar i, per tant, doncs, el que vam fer va ser posar-nos a treballar una mica si hi havia alguna cosa més als arxius, de fer alguns canvis amb algunes notes a peu de pàgina i actualitzar, sobretot, algunes dades. Aquí el que farem és aprofitar també, aprofitar positivament, evidentment, de que fa 100 anys, aquest any, d'aquest complot del Garraf, de que hi ha un desconeixement bastant gran, no per part de l'historiadors, però sí de la població en general, del que va significar i del que va ser aquest complot del Garraf, i el que intentem és de que tingui una sortida i tingui una divulgació. El llibre encara no ha sortit i, en canvi, tenim 25 presentacions programades. Hi ha un cert interès per veure altra vegada aquest llibre a les llibreries. Per tant, doncs, el que hem fet ha estat posar-nos a treballar. Per als historiadors té una part bona, que és un treball ben fet, un treball rigorós, amb recerca d'arxius, fonts documentals, però també el Creixell no era un historiador, era un periodista i ho va fer amb una tècnica gairebé notarial. O sigui, va anar enumerant totes les coses que havien passat amb aquests fets del complot del Garraf, una a una, detallades, documentades i, a més, després veure les conseqüències que va tenir, polítiques i socials. Bé, això és el que és aquest llibre. Després, amb les presentacions, el que hem intentat de fer
és de que començarem el 8 de maig al Museu d'Història de Catalunya. Continuarem a Vic, a l'Espluga Calba. L'Espluga Calba és un poble petit de les Garrigues, on va néixer tot just el Déu Gràcia Civit. I en acabat, doncs, doncs bé, anirem allà i farem una presentació també per a recordar aquest personatge. Anirem a Reus, a Sitges, a Vilanova, a Gandesa, Granollers, al Vendrell, Falset, Lleida, Tarragona, Valls, Tortosa, Torredembarra, Tivissa, l'Hospitalet de Llobregat, Montblanc, a Prats de Molló, la Catalunya del Nord, Girona, Igualada, a Sants també vindrem, al Perelló, les Borges Blanques i fins i tot a les Illes Balears. Per tant, doncs, bueno, pensem que fer una presentació a les Illes Balears i fer una presentació a la Catalunya del Nord era necessari i per això doncs, vam intentar doncs, de dir que sí quan vam tindre la primera proposta. Aquest llibre, en quant als fets, podem dir que, per explicar-lo, perquè clar, els fets són de que hi ha un grup de persones que estan organitzades, que estan treballant políticament i que estan treballant a la clandestinitat gairebé perquè hi ha hagut una dictadura militar, hi ha hagut un cop d'estat i una dictadura. Però clar, per entendre quina és aquesta situació, jo penso que, com sempre, doncs, cal contextualitzar-ho i cal veure una mica què és el que va passar abans per entendre com vam arribar a aquest punt. Per una part, hi ha un context, al començament del segle, sobretot després de la Primera Guerra Mundial, hi ha un context internacional favorable. Aquest context internacional favorable és que acaba la Primera Guerra Mundial al 1918 i hi ha un enfonsament de l'imperi austrohongarès, de l'imperi tsarista a Rússia i hi ha la formació de nous països que havien estat nacions sense estat en aquell moment, com ara Txecoslovàquia, Polònia, Estònia, Letònia, Lituània, Sèrbia, Croàcia, Eslovènia, etc. En acabat, això fa que al crear-se aquests nous països, doncs les nacions sense estat d'altres països veuen una porta oberta. Hi ha també en aquells anys 14 punts del president nord-americà Wilson, que entre ells l'autodeterminació, que dona també una altra finestra per a que es pugui entrar per aquí. I després hi ha, en relació amb el que em dèieu abans del Sinn Féin, doncs el Sinn Féin el 1916 doncs, fa l'aixecament de Pasqua i a partir d'aquí doncs, comença tot el procés d'independència d'Irlanda. D'Irlanda, no de tota la illa, sinó de la república, de lo que actualment coneixem com a EIRE. Bé, doncs tot això a nivell internacional fa que hi hagi moltes possibilitats de que hi hagi finestres obertes a que els catalans, per exemple, doncs diguin, bueno, entrem en aquesta via. Dins de Catalunya, Catalunya Principat especialment, i dins d'Espanya les situacions són diferents. A Catalunya hi ha el record de la gestió que s'ha fet des de la Mancomunitat, que no és una actuació independentista, però sí que és una gestió de com es poden fer les coses aquí. Hi ha un cert suport a la feina que ha fet la Mancomunitat a partir, o sigui, sobretot al voltant del 1914 i també el 1919 hi ha una campanya per l'autonomia. Per l'autonomia, no per la independència. Però per una autonomia que pot donar moltes possibilitats, podríem dir, a la Catalunya d'aquell moment. També hi ha manifestacions, també hi ha aldarulls, també hi ha càrregues policials, sobretot al voltant de l'11 de setembre i de les diades, i això fa que per part dels governs espanyols doncs, hi hagi detencions, hi hagi repressió i s'arribi a un punt en què hi ha una suspensió del que es diu en aquell moment les garanties constitucionals, sobretot entre el 1919 i el 1922. I comento aquests precedents perquè són precedents importants per entendre després el que passarà al complot del Garraf. La suspensió de garanties constitucionals és tancar la porta.
havíem vist abans tota una sèrie de portes i finestres que s'obrien a nivell internacional, però hi ha un tancament de porta i després de finestres també a nivell de l'estat espanyol. Aquests previs són importants per entendre què és el que anirà passant a partir d'aquest 1919. Hi ha també uns fets polítics que es van arrossegant i que els catalans i catalanes d'aquella època retenen a la ment, que són la manifestació de la Diada del 1901 i la repressió conseqüent, la formació de la Reixa, que és una organització antirepressiva, tot just per a defensar els detinguts a les diferents manifestacions. El 1905, l'assalt a la Veu de Catalunya i el Cucut per part dels militars, i totes aquestes coses són coses que van retenint els ciutadans catalans d'aquell moment i que fan moure una mica les coses. Al 1921 passa una altra cosa, que és que la Lliga Regionalista, que com diu el seu nom és regionalista, no és independentista i tampoc autonomista en aquell moment, doncs dona suport al govern de Madrid, al govern de l'Antonio Maura. Un govern que en aquell moment està molt criticat, sobretot després dels fets d'anual. Aquest suport al govern de Madrid és a canvi de res. O sigui, fan de crossa al govern de Madrid a canvi de res. I això fa que hi hagi tot un cúmul de ciutadans catalans i catalanes que no són independentistes, però que estan totalment en contra d'aquesta actuació del regionalisme d'aquella època. És en aquell moment en què Francesc Macià, que encara no és president, encara només és un diputat, es presenta a la Conferència Nacional Catalana del 1922 i proposa, juntament, és una conferència amb l'adhesió de 101 entitats, no és una cosa petita. I en aquell moment fa una proposta nova, que és la unificació de tot el catalanisme, la creació d'una assemblea provisional i la proclamació d'un estat català. Si convé, ve per la via armada. En aquell moment hi ha unes votacions, hi ha 211 vots en contra i 66 vots a favor. Per tant, no guanya. La proposta no surt. El que passa és que en Francesc Macià és una persona bastant tossuda, com sabeu, i en aquell moment doncs diu, bueno, jo no me'n vaig a seure al sofà de casa, sinó que intento tirar per una altra via. I l'altra via doncs, serà la creació d'Estat català. Estat català en aquell moment es crea com una formació política, com una organització política, el que actualment entendríem com un partit polític ja, en quant a estructura. Però al mateix temps és un front d'alliberament i també és un front d'acció. Totes aquestes coses doncs, fan que sigui una organització republicana. No són monàrquics, evidentment, és una organització republicana, però al mateix temps és una organització que pot utilitzar organitzacions armades, com ara escamots. Bé, això penso que és bastant tan important per entendre una mica el context amb el que estem parlant amb aquest llibre, i per una altra part també que té un suport extern, que és el que comentàvem abans. El suport extern és sempre de comunitats catalanes a l'exterior. Per tant, en aquest cas, doncs, per exemple, les primeres comunitats que estan totalment afegides amb tots aquests projectes, que diríem independentistes actualment i que en aquell moment, doncs, per part, sobretot del govern espanyol, es deien separatistes, doncs venen les primeres de Cuba. Tots coneixeu el Pineda i Fargas, Conangle i Fontanilles i altres personatges que des de l'Havana doncs, comencen a donar els primers suports que penso que cal tenir-los en compte. Sense aquests suports exteriors, difícilment es podia tirar endavant. Però la formació d'aquest partit d'Estat català el 1922 no dona gaire temps perquè al 1923, un any després, hi ha una dictadura militar. Hi ha un cop d'estat, hi ha una dictadura militar. Fixeu-vos que el primer que fa, o sigui, el cop d'estat, és el 13/9 del 1923 i el 19/9 del 1923, només 6 dies després,
tenint en compte que hi ha un dissabte i un diumenge, doncs hi ha un decret contra el separatisme. Per tant, una de les primeres coses que farà amb la dictadura, amb el vistiplau de la monarquia espanyola, serà fer un decret contra el separatisme que realment es diu Decreto contra el separatismo y contra la lengua i la bandera catalanes, però que allí hi ha tot un desplegament contra totes les organitzacions i contra tot l'agut. Què passarà amb això? Doncs que els partits aniran a l'exili. Les direccions d'Estat Català, d'Acció Catalana, etc., se'n van a l'exili, primer a Perpinyà, després a París. Però és que després hi ha tota una prohibició de banderes, de senyeres, estelades o no estelades, de la llengua, dels segadors, de símbols, després també de sardanes, de segons quines sardanes, i de la Santa Espina, de segons quines lletres, etc. O sigui que aquí hi haurà tot un, tot un, tot un recorregut en contra, sobretot, del que és la identitat catalana. Tot això ho explico perquè són uns precedents que penso que cal tenir en compte per a després entendre què faran aquests escamots, que són persones polititzades, que tenen una idea catalanista, que són independentistes, que estan organitzats i que estan a la clandestinitat, perquè, clar, després del cop d'estat, els independentistes estaran amb tres nuclis. Els que estan a l'exili estaran a fora, a Perpinyà o a París. Els que estaran a l'interior estaran clandestins. I els que estaran a la diàspora, doncs vol dir que marxaran especialment cap a França i cap a l'Amèrica i, doncs, bueno, com que tindran contactes i alguns doncs, aniran a Cuba o aniran a l'Argentina o aniran a altres llocs, doncs aniran fent feina política amb la mesura que puguin. El complot del Garraf té l'origen en una col·locació d'una bomba a Bulgària amb què l'acció és contra el rei i contra la direcció militar d'allà. El rei no mor, però algun militar sí. En acabat, algunes persones d'aquests escamots diuen, bueno, i per què no tirem per l'acció directa i com que el rei d'Espanya farà una visita a Barcelona, al moment en què marxi o en què arribi, ja veurem, posem una bomba al Garraf. Al Garraf sabeu que hi ha uns túnels i han acabat doncs, anant en direcció a Sitges. Bé, aquestes persones són 24 persones els que estan una mica relacionats amb tot aquest complot. Aquestes persones venen de dues organitzacions. Bandera Negra és una suborganització d'Estat Català, i la SEM i el grup del CET, que són suborganitzacions d'Acció Catalana. Totes aquestes persones col·laboraran entre elles, encara que són de partits diferents i d'organitzacions diferents, col·laboraran entre elles per a fer aquesta acció en bomba contra el rei d'Espanya i contra el directori militar de la dictadura. Això es produeix després d'un fet que és un discurs del rei d'Espanya, de l'Alfons XIII, que el 18 de maig de 1924 visita Barcelona per a prendre possessió del Palau de Pedralbes, que graciosament li han regalat la ciutat de Barcelona. Evidentment, els 1.100 alcaldes catalans d'aquella època són elegits a dit i, per tant, doncs, és nomenament directe del rei tots els alcaldes. Reuneix a tots els alcaldes a Barcelona i els explica que hi ha falsos historiadors que han tergiversat la història i que al començament d'Espanya, del concepte d'Espanya, és un concepte que
que el matrimoni de Fernando i Isabel ha unificat regions, diu ell, etc., i que tot i que Felip V doncs, va fer algunes coses a Catalunya que no van agradar, ho van fer pel bé de Catalunya. En canvi, esclar, aquest discurs és un discurs que és una bufetada. És una bufetada a la cara de tots, no? I no només els independentistes s'enfaden i molt en aquella època pels escrits que podem trobar i per la documentació que podem trobar, estan molt enfadats, evidentment, com a provocació, sinó que també altres persones que no són especialment polititzades ni especialment independentistes, sinó que veuen que això és un discurs provocador. Bé, després d'això ens trobem amb que aquestes persones, aquest grup de persones que comentava abans, doncs s'organitzen, miren de fer una actuació el dia 23 de maig, no tenen les eines adequades, ho expliquem al llibre també amb tota la documentació, intenten fer un segon intent el 26 de maig i el 30 els detenen perquè tenen infiltrats. Passen a la presó i hi ha un judici. El judici és un judici amb una falta de rigorositat amb les proves bastant evident, que també amb el llibre doncs, surt bastant detallat i que acaba amb una petició de pena de mort per a 4 d'aquests detinguts, Jaume Comte, Marcelí Perelló, Jaume Julià i Josep Garriga. Després se'ls commutarà la pena de mort per cadena perpètua i passaran a diferents penals de l'Estat, com a Ocanya, el Dueso, etc. Després d'això quedaran empresonats, la dictadura s'acabarà perquè caurà el moment, hi ha una dictadura i després una dictadura blanda amb el general Berenguer, i quan caurà la dictadura aquestes persones seran amnistiades. El moment en què són amnistiades és quan surten al carrer i són rebuts d'una manera multitudinària, cosa que també amb el llibre doncs, ho anem explicant. En comptes de donar una amnistia i anar i sortir tots els presos, el que va fer el Ministeri espanyol va ser deixant-los anar a sortir en comptagotes. Això volia dir que això va ser una cosa al revés del que pensaven, perquè cada vegada que sortia un pres doncs era rebut multitudinàriament. I això vol dir que en comptes d'haver-hi una rebuda, doncs n'hi va haver 14. Bé, aquesta és la situació que es va donar. Nosaltres el que pensem és que hi ha moltes coses que es van donar en aquell moment que són reflexions per l'actualitat. Per exemple, el fet de que totes aquestes coses passen en un moment en què hi ha una monarquia totalment desacreditada, la d'Alfons XIII. Una monarquia que, a més, té una crisi social en aquell moment i política important, i als moments en què es donen aquestes situacions, doncs, hi ha moments en què hi ha diferents actuacions. El suport del conservadorisme català als governs de Madrid, conservadorisme català i altres partits, evidentment. Doncs és una cosa que podem també veure a l'actualitat en diferents moments. O sigui que són fets de fa 100 anys, però que podem analitzar també i reflexionar amb l'actualitat. El decret contra el separatisme i la resposta a aquests decrets repressius és una cosa que també podem reflexionar actualment. La campanya per l'amnistia, que va ser fortíssima, amb mobilitzacions al carrer importantíssimes, fa 100 anys desmenteixen totalment de que l'independentisme és una cosa que va ser una mica fruit de les mobilitzacions a partir del 2010, 2009, 2010, 2011, 2012. No és així.
fa 100 anys tenim documentalment un independentisme molt ben organitzat, molt ben configurat i amb una presència al carrer important. També la situació que veiem i que detallem al llibre en relació amb els infiltrats, amb els judicis, amb greus irregularitats judicials, etc. Els infiltrats, per exemple, és una cosa diària, aquí i a tot arreu. Per tant, doncs, bueno, pensem que no només és una eina històrica que penso que és també un repàs de fets de la nostra història que donen molt per parlar, no? I per comentar, sinó que, a més, moltes d'aquestes coses que van passar fa 100 anys doncs són molt actuals i també són molt, molt comentables, podríem dir. I, bueno, per part meva em sembla que no dic res més perquè em sembla que he parlat molt. Em sembla que t'estàs cuidant de les diapositives. Com? Passem les diapositives ara? Ah, val. Sí. Sí, Molt bé. les comento una a una i ja Ja està. pots fer una mica de repàs, de conclusió. Sí. Sí, aquesta primera és el logo de Bandera Negra, aquesta suborganització d'Estat català, que bueno, és una organització que podríem dir, la base d'aquesta organització del complot del Garraf. O sigui, el complot del Garraf es basa amb la SEM, Bandera Negra i el grup del Set. O sigui, Estat català i Acció Catalana com a partits i com a fons. Aquesta és la primera reunió de Bandera Negra amb la signatura dels primers complotats que es va dir en aquell moment. Aquesta és la presència d'Alfons XIII amb tot el directori militar, amb el general Primo de Rivera inclòs, amb la recepció a Barcelona i bueno, dir també com a comentari de que el Primo de Rivera havia sigut capità general a Catalunya, coneixia una mica els catalans, sembla que una mitja proposta d'una lleugera descentralització per a suavitzar els ànims i, en canvi, Alfons XIII va dir que no, va tancar porta i va dir que res d'això. És el Palau de Pedralbes, aquí, aquesta foto? Sí. Té cara de Borbó, eh? Això és una foto del judici. El judici va ser un judici amb un desplegament policial molt gran i amb fotògrafs acreditats. O sigui, només podien fer fotografies als fotògrafs acreditats que ells volien i que el govern volia, evidentment, que van ser 2 o 3. I els altres havien de fer les fotos a mà, i havien de fer dibuixos a mà perquè no es permetien fotografies del judici. Però aquesta és de les poques fotografies. Aquesta és una fotografia del Marcelí Perelló, un dels complotats, un dels que van tenir una de les penes més altes, i que aquesta foto és ja de presidiari, al penal del Dueso, a Cantàbria. Aquesta és una documentació que trenca una mica amb la dinàmica de lo que s'havia dit, de que s'havien detingut 20 i tantes persones i de que, bueno, era podríem dir, unes detencions quirúrgiques perquè només eren aquelles persones que havien participat en el complot. No. Es van detenir més de 100 persones i algunes no tenien res a veure amb el complot. Aquí hi ha una llista detallada de les 100 persones qui són.
de les 100 i pico de persones, qui són. I aquest document també és un document d'arxiu a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Aquesta és la rebuda al Marcel·lí Perelló, un d'aquests presos, que al moment en què li dona la llibertat, doncs el reben multitudinàriament. Aquesta és la rebuda al Marcel·lí Perelló, perdoneu, al Jaume Comte, que és el que es veu de cara, el que es veu així amb la cara més grossa, més plenet, i després, poc després, també es va donar la llibertat al Deogràcia Civit, al Miquel Badia i al Ferrer. També rebuda multitudinària a tots. Això és un article que en aquest cas és d'una és d'una publicació cubana que es deia El Sol, i és una publicació a l'Havana. I ve a dir, i el Francesc Macià diu, bueno, jo no és que sigui partidari de gaires accions armades, però recordo recordo al poble espanyol que només ha sembrat odis i que aquestes són les conseqüències. En acabat, aquest article és interessant perquè entrevisten a Macià des de publicacions de l'Amèrica i sobretot perquè hi ha moltes comunitats catalanes a l'Amèrica, especialment recordo que va sortir molta informació en una revista que es diu mensual, que es deia Resurgiment, de Buenos Aires, amb una revista que es deia Catalunya, a Mèxic, amb una altra publicació que es deia La Nova Catalunya, a Cuba, i una publicació que va estar publicant entre el 1908 i el 1932. Resurgiment entre el 1916 i el 1972. I eren publicacions que, a més, treien moltes notícies relatives a l'independentisme, relatives a Catalunya, relatives als presos, relatives als empresonaments, al judici, etc. És interessant perquè també els presos van utilitzar aquestes publicacions amb el sentit de que, per exemple, Resurgiment els deien, feu-nos arribar alguna notícia, i els presos deien, és que estem incomunicats, no podem enviar res, deien els familiars, i tampoc els hi podien donar informació als familiars perquè estaven vigilats. I per tant el que van fer va ser que dir-los, per exemple, als de Resurgiment, que fessin ells l'article a partir de lo que més o menys es podia publicar i que ho signessin com si fossin ells. Això va trencar una mica els esquemes, sobretot podríem dir, dels responsables de presons, perquè deien que no sabien com els presos estaven traient informació i es publicava a l'Amèrica. I això, clar, els descentrava totalment. Això és la cèdula d'immigració del Deogràcia Civit, en aquest cas l'arribada a Mèxic, i amb tots els detalls, color de cabells, ulls blaus, etc. Ofici, escultor en aquest cas, etc. Aquí al programa tenim la neta i la besneta d'aquest personatge. Molt bé, doncs. Suposo que aquest document el deveu tenir i penso que és important perquè és l'arribada a Mèxic, en aquest cas, però després algunes d'aquestes persones complotades que després van ser alliberades el 1930 amb la caiguda de la dictadura, però després va haver-hi la guerra i després del 1939 tornen a haver de marxar cap a l'Amèrica, doncs alguns d'ells van acabar a diferents llocs de l'Amèrica. Per exemple, Marcel·lí Perelló va acabar a Mèxic també i va morir a Mèxic. Miquel Calvadia va passar per Colòmbia, després va tornar i després el van matar a Barcelona. Deogràcia Civit
va anar a Mèxic, ja ho sabeu, i va morir allà. Emili Granier Barrera va anar a Venezuela i des d'allà va retornar ja gran. Ramon Fabregat va anar a Mèxic i va morir allà a Mèxic. Per tant, fixeu-vos que fins i tot aquests complotats, la majoria d'ells van acabar anant a diferents llocs de Centroamèrica i de Sud-amèrica. Aquest és el llibre que sortirà, la previsió amb l'editorial del Mau, que és una editorial que publica coses bastant interessants d'història, com tots sabeu, i bé, l'actualització l'han fet en Fermí Rubiralta, que suposo que també el coneixeu, un historiador, bastant El records per mi. I jo mateix. I això és el logo de la comissió dels 100 anys del 1925 al 2025 del complot del Garraf amb aquest segon zero, que és un túnel. Molt bé. Molt bé. Molt interessant, eh? Quan estarà disponible el llibre? A partir Més o menys. del 8 de maig, que farem la presentació al Museu d'Història de Catalunya. Però ja us deia que la relació amb l'Amèrica és continuada perquè hi ha casals catalans a l'Amèrica que sempre estan al costat de totes les coses que van passant políticament i socialment a Catalunya paral·lelament. I no cal dir, doncs, Mèxic, per exemple, amb diferents casals que hi havia allà, Cuba, tant a Santiago de Cuba com a l'Havana, Buenos Aires, Santiago de Xile, etc. No sé si hi ha preguntes. Ja és moment, que podeu preguntar, ja sabeu. Podeu estar a la mà, una sola pregunta primer i després poden haver-hi repreguntes. I bé, doncs, no sé, tenim aquí les familiars podríeu parlar, potser. Vols dir alguna cosa, Nuri? Ara l'has tret, el sol l'has tret. El tens apagat, ara. Pues jo, feliç de que se parli del meu... Parlo molt malament català, però el Sergi m'està ajudant a parlar-lo millor cada dia. Molt bé, molt bé. Realment, per mi és un orgull que el meu avi estigui amb els llibres, que va fer tot per Catalunya, que s'ho va donar tot per fer de Catalunya el màxim, ell va morir separatista, independentista. Ell, quan va sortir cap a França, va agafar... L'últim que va agafar va ser una miqueta de la terra i el seu desig va ser que ell sabia que ell ja no podria tornar per tots els seus antecedents, però va agafar terra i va dir, quan jo mori a Mèxic, després el va convidar el president Tarradellas a tornar cap allà, però el meu padrí va dir, no, jo ja tinc tota la família a Mèxic i jo em quedo a Mèxic, Mèxic me va obrir les portes i no puc emportar-me tots. Aleshores es va quedar aquí i ell, quan va sortir de Catalunya, va agafar terra i quan va morir el seu desig final va ser que la seu, no sé com se digui, fèretro, no sé com, a la seva caixa li posessin terra perquè per ell Catalunya sempre va ser el seu amor. Sí. També van fer, quan van fer el centenari d'Estat català, que van publicar diferents llibres, van fer una petita biografia d'ell. Van posar en una pàgina, o sigui, en una pàgina perquè fèiem una petita biografia de diferents personatges i en una pàgina van posar una petita biografia resum del Déu Gràcia Civil. Pues moltes gràcies de que l'hàgiu
posat el llibre perquè per nosaltres és un honor estar allí perquè som part d'ell i moltes gràcies d'això que feu perquè tenim que seguir defensant la llengua, no? I defensant la nostra sang. Sí, sí, és recuperar de la història, que l'hem de recuperar, la nostra història, no ens l'hem d'escriure uns altres, sinó que l'hem de recuperar nosaltres. És bàsic per després continuar avançant. Sí, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. A fora de Catalunya no fareu presentacions? A part de la Catalunya Nord? A part de la Catalunya Nord, a Sí, les illes... a fora del territori català, vull dir, no? Fora del territori català no tenim ni en aquest moment previsions perquè no hi ha propostes. Però, bueno, no estem tancats en cap moment a anar fora. Doncs piquem la porta als casals de que ho puguin fer, això, encara que sigui telemàticament. Ja n'han fet una, ara. Aquesta. Però se poden fer més clar. Jo et volia preguntar quin és l'impacte que va tenir a la societat el complot, no? El complot del Garraf. Quins efectes va tenir, també a nivell de repressió, potser de la nostra cultura o el moviment polític també, no? I com es va viure com a societat. En quant a repercussió, jo penso que va haver-hi una repercussió primera, sobre les persones complotades, que evidentment que és repressió i tortures i empresonament i un judici fora dels àmbits, podríem dir, judicials normals, molt manipulat, etc. Hi ha moltes restriccions per part de la premsa, no cal dir, etc. Però després resulta que va haver-hi tot un moviment de solidaritat i de conscienciació que també va ser molt forta. També va haver un apropament entre diferents línies ideològiques. Fins i tot trobem, per exemple, ells estan tancats a la Model i es troben amb presos anarquistes i organitzen una fuga de la presó Model, conjuntament. Totes aquestes, podríem dir, trobades entre persones de diferents línies polítiques són causa d'aquest complot del Garraf. Els moviments de solidaritat, sobretot moviments per l'amnistia que es diuen en aquell moment, que es fan i que són multitudinaris i que treuen molta gent al carrer i que totes les rebudes que tenen una vegada els alliberen i la pujada dels partits i de la militància independentista ha estat catalata una pujada impressionant en aquell moment i la formació de casals també a diferents llocs. Després, en aquell moment no, que són il·legals. Però jo penso que sí, que hi ha una repercussió bastant important. I quan en Francesc Macià fa una gira després a diferents països de l'Amèrica i és molt ben acollit, és també fruit de que s'ha fet una feina i de que reconeix que s'està fent una feina. Quan va a l'Uruguai, a l'Argentina, a Cuba, etc., a Mèxic, etc., doncs es troba amb un fort acolliment. També et volia fer una pregunta, una mica d'història-ficció. Què hagués passat si haguessin tingut èxit amb l'atemptat? Què estaven esperant que passés a partir d'aquí? Bé, escapçar un govern no és fàcilment reemplaçable. O sigui, si haguessin matat el rei, el directori militar, era difícilment reemplaçable. El fill del rei era menor i encara d'això tot té podríem dir, un procediment, no? Hauria hagut una regència, etc., però difícilment s'hauria produït
perquè la monarquia estava molt desgastada. Havia tingut uns problemes i una mala premsa, podríem dir, no només pels fets colonials al nord d'Àfrica, sinó també per el que diríem actualment escàndols econòmics, no? En acabat la credibilitat de la monarquia estava molt deteriorada i era un moment que podia caure, Mhm. podia caure. I si no tenia el suport del directori militar perquè estava mort, hosti, no ho sé. L'atemptat va fallar en dues ocasions, no? Diguem, a la primera, al primer intent, havíem previst que el rei obriria la finestra, no? Quan cridaven viva el rei, etc. Ens ho Bueno, pots explicar una mica com va ser que va fallar en les dues ocasions? el fet és que s'havia de fer una acció contra el rei a les Rambles, a les Rambles en pistola. Era complicat, però ho van intentar. El que passa és que hi havia una protecció policial i de guàrdies civils que no deixava d'apropar ni el més mínim a ningú. No es podia, no es podia fer una actuació així davant de gent o sigui, davant de tanta, de tanta, eh, de tanta gent movent-se i, a més, sense poder-se apropar. Per tant, no podia funcionar, no podia funcionar. Era molt arriscat, això. L'altra sí, la del Garraf en quant a l'explosiu, el tren, sí que es podia fer. El que passa és que aquí, doncs, com que hi havia infiltrats, doncs els van delatar abans de que es fes. Tenim pregunta des de Oregon. Hola, bona tarda, bona nit. Bona tarda. Oriol Roig des de Oregon, als Estats Units. Bona. La pregunta és, de la gent que van jutjar, n'hi havia algun que, quan hi ha coses d'aquestes, enganxen a qui enganxen. I n'hi ha doncs, que realment han participat en allò. Hi ha algú dels que jutgen que, diguem, no tenia res a veure, o tots els que enganxen havien estat participants? Tots els que tenen condemna havien estat relacionats. I llavors, Després a l'inrevés, hi ha algú que hagués participat que, per la raó que sigui, s'escapa de judici? Sí, a part de l'infiltrat, sí. El que passa és que després, el govern espanyol intenta encausar altres persones que estan a l'exili, que evidentment no han participat perquè estan a l'exili, com ara el cas del Daniel Cardona, de Manuel Pagès, del mateix de Francesc Macià, que està a París, i intenten encausar-los i tal, no? Però no tenen, o sigui, no hi ha... Actualment sí que ens comuniquem amb molta facilitat, però en aquell moment, estem parlant de 100 anys enrere, la comunicació entre l'exili i l'interior, a la clandestinitat, a més, era llarguíssima i feixuga. No podia ser tan ràpida com que el Cardona, per exemple, que estava a Perpinyà, doncs hagués passat informació a l'escamot que estava a l'interior però que estava clandestí. No era tan fàcil. Gràcies. Es té algun document de la planificació dels atemptats? De la planificació, sí. De les reunions, més que res. De les reunions on ells parlen de quin material utilitzaran, de quin dia aniran, d'on es trobaran. A més, com que són tres organitzacions diferents, doncs el que passa és que alguns d'ells no es coneixen. O sigui, alguns d'una organització, un d'una organització coneix a un de l'altre. En acabat, si es troben a l'estació, ha d'anar al que coneixen els altres, perquè si no, no saben qui són els altres. Clar, són organitzacions clandestines, no es poden conèixer tots. O sigui, en coneixen un, i aquell ha d'anar a les reunions i ha d'anar, quan se troben als llocs,
i han d'anar a buscar els materials perquè si no, no saben qui és. Aquests documents apareixen en el llibre? Sí, Sí, fantàstic. I se sap qui era l'infiltrat? sí, una persona que es deia Joan Terrés. Eh, en principi es deixa entreveure de que és una persona que s'ha infiltrat amb un grup, amb un escamot a Vic i que després doncs, arriba a Barcelona i que bueno, és recomanat o permès pels de Vic perquè no saben que és un infiltrat i després doncs s'infiltra a Barcelona. Jo tinc un dubte. Se sap qui va ser el que va portar la bomba o l'aparell aquest al Garraf? A veure, en principi l'Enric Fontbernat i el Jaume Miravilles havien de controlar, podríem dir, que l'explosiu estés en perfecte estat i que estés en disposició de portar-lo al Garraf. En acabat, físicament, si el van portar un tallotós o no, no ho sé. O sigui, la part física del transport, no ho sé. Però ells dos eren els que estaven encarregats d'això. Gràcies. De res. És l'hora, Cristian? No ho sé. Passat el temps. Ostres, Home, com sempre, amb en Tomàs... Ai, estem justament en una activitat i m'han trucat. Però com sempre ens ha passat el temps volant aquí, perquè I tenim això, unes converses molt interessants. Llavors, quan se fa un llibre així, documentat, el bo que té és que, clar, com que tots són passos un després de l'altre, doncs és com una pel·lícula que va seguint, i en acabat, et fas una idea panoràmica de tota la pel·lícula. Quan s'ha trigat a fer aquest llibre? Ja és l'última pregunta que faig. Aquest llibre nosaltres hem trigat relativament ben poc. El que va trigar va ser la persona que va fer la primera edició, el Joan Creixell, que ell va dedicar-hi uns quants anys de la seva vida. Nosaltres, en principi, hem recollit aquesta informació i l'hem actualitzat. Hem actualitzat tant les dades com algunes fonts de procedència. I les imatges, per exemple, i alguns documents que no hi havia la procedència d'on eren. Data, publicació, tal, no? Bueno, la feina ha sigut més d'encaixar-ho tot, de posar-ho tot ordenat i tal, i que es pugui llegir com si sigui, doncs no sé, un thriller, no? Una novel·la. Sí, sí. Si fos una novel·la, fantàstic. Ansiós per llegir-lo, i tant. Molt bé, Cristian. Pleguem ja. sí, ja és moment d'acabar. Ens hem passat una horeta aquí. Hi ha molt més que podeu trobar en el llibre i aquí, doncs, Tomàs, és casa teva, ja ho saps. Sempre. Gràcies a tots. I moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Si us voleu quedar a l'off the record, ho podeu fer. Posaré algú de host, però a mi m'estan exigint que sortim a fer una activitat. Gràcies a tots i bona nit. Una abraçada. Bona nit. Bona nit per tothom. Adéu-siau. Bona nit. Adéu-siau.